L'origami amb roba és una tècnica japonesa que consisteix en fer plecs de roba per obtenir figures interessants. Dissabte passat al matí, Esmeralda Sierra, professora d'Arts Aplicades, va presentar aquesta manera de fer patchwork a la Biblioteca Marc de Vilalba. El taller s'inclou dins del marc dels artesans de casa, que vol apropar els artífexs de Cardedeu als habitants de la vila. La sessió va començar amb la confecció d'una estrella de roba en relleu, a partir d'un hexàgon, i continuarà amb la propera edició el dissabte, dia 20 d'abril. El patchwork japonès es treballa amb teixits de roba amb estampats petits. Sierra, artesana de l'atelier, té una àmplia formació en el món de la costura i les arts aplicades. El dissabte que ve es realitzarà la segona estrella i s'ajuntarà amb la primera peça mitjançant una cremallera per formar un moneder.